Avui fem un bacallà amb pèsols i ceba. I a part d'aquestes tres coses, només necessitarem oli d'oliva, que ara no surt aquí a la imatge, però que en tenim, i un parell de grans d'all. Comencem la recepta fent un sofregit de ceba, o més aviat un saltejat, perquè d'aquí una mica hi afegirem l'all, i mentrestant posem a coure el bacallà partint d'aigua freda amb una cassola a cobrir, i ara ja estan començant a sortir una mica de bombolletes. N'han de sortir unes quantes més. Com veieu que les làmines se separen una miqueta, ja estarà cuit, o parcialment cuit. Després el tornarem a posar aquí i l'acabarem de coure juntament amb els pèsols. Veieu, això està quasi bé a punt, perquè ara està començant a bullir i no ens interessa que bulli. Baixem el foc i en un minut ho retirarem. Quan tinguem la ceba així, doradeta però encara amb un punt de firmesa, i afegim 3 grans d'alls tallats una mica a bastonets i els saltegem una mica. El bacallà ja està, l'hem retirat de seguida. Quan haveu vist que estava començant a bullir és que ja l'estàvem traient, no l'hem deixat un minut més. I ara, amb l'aigua d'haver fet el bacallà, escaldarem els pèsols. Veieu el que us deia? Ja hem posat els pèsols en aquesta aigua d'haver fet el bacallà, així que arrenquin el bull, els retirarem. Finalment recuperem tots els elements de la recepta en una mateixa paella per escalfar-ho bàsicament, ja que no volem donar molta cocció més ni al bacallà ni als pèsols, però una mica de saltejat sí que és necessari. I ara ja ho servirem. I el que us deia, de la paella al plat, en un segon.